Gracias, señora presidenta. Safika Damul ha hablado un problema, efectivamente, pues, en cuanto a la atención pediátrica en urgencia, sobre todo en esta zona, porque, efectivamente, en el Arnau continúa sense haver atenció als partos ni pediatria. Aleshores, aquest és el gran problema que n'hi ha darrere de la PNL que planteja el grup Ciutadans. De fet, segons la premsa, se va arribar a comprar incubadores i camilles específiques, però després el que ha passat és que això, l'espai al qual se suposava que s'anava a destinar de servei de pediatria i d'obstetrícia no s'ha fet i s'ha destinat a altres coses i ahí estan els aparells sense que se gasten per a lo que se tindrien que gastar. Això és una carència que efectivament se té que solventar perquè no és raonable que els 80.000 usuaris tinguin que desplaçar-se a la FE que està prou lluny de la zona, en un xiquet o xiqueta que està malalt i que està patint, que tinguin que anar-se'n tan lluny per a rebre una atenció en urgències. En el cas concret de Burjassot, ahir el volum de les visites d'urgències pediàtriques, el que ens informen és que no justificaria un servei de 24 hores 7 dies a la setmana, que el que falta és una millor planificació dels recursos humans de manera racional i eficient i sobretot cobrir les baixes i les jubilacions. I en quant a la cobertura de les jubilacions, anem al punt d'aquest greu problema que se pateix a tot l'estat espanyol, que és la falta, efectivament, de pediatres. De fet, bueno, n'hi ha moltes notícies al respecte de l'Associació Espanyola de Pediatria que denuncia cada any darrere any la manca de convocatòries de places 1000 de pediatria. I es veu que n'hi ha comunitats en les quals n'hi ha fins a un 50% dels xiquets no tenen atenció pediàtrica. La majoria de les comunitats autònomes és un 30%, estan entre un 20% i un 30%. En algunes arriba al 50%. N'hi ha una greu carència i, clar, aquesta carència és major en zones rurals que en els nuclis urbans, perquè és on demanen anar la majoria dels metges, però suposa que en alguns moments n'hi ha un deterioro de la qualitat assistencial que se dona a aquests xiquets. Llavors, això es té que solventar, tenen que haver suficients pediatres. I per a que n'hi hagi suficients pediatres, des del Consell s'ha de demanar al Ministeri que s'incrementi el número de places. I per això estem molt satisfets que la nostra proposta s'hagi incorporat a la transaccional i que tots estiguem d'acord en reivindicar l'increment del número de pediatres per a que tots els xiquets siguin atesos en la millor qualitat assistencial.